la llengua molt elevada. Magí, per cert, felicitats, que és el teu aniversari. Sí, he fet 23 anys, o sigui que gràcies. Jo canviaré la pregunta. Jo respondré la pregunta, la resposta a la pregunta de si s'està extingint és un sí rotund, però és que no sé què s'estigui extingint. El català l'estan matant, i l'estan matant des de fa molt temps, i l'estan matant des d'un lloc que té noms, que es diu Espanya. I per què l'estan matant? Doncs perquè, per exemple, a Catalunya fa 100 anys la immensa majoria, pràcticament la totalitat dels catalans, eren catalanoparlants, i avui en dia aquest percentatge de catalanoparlants és del 35%. I això com s'ha fet? Doncs amb un procés d'immigració des d'Espanya i amb un suport institucional per part de les institucions espanyoles que van fer que aquesta immigració no s'assimilés a la nostra cultura. Llavors, si un idioma ha passat de pràcticament al 100% de l'ús en la seva població al 35% en 100 anys o en 120 anys, jo crec que no és exagerat dir que s'està extingint, però és que no és que s'està extingint, l'estan matant des dels hereus polítics del franquisme, i aquí em sembla estupendo que la meva companya del Partit Popular li sembli estupendo la situació lingüística de Catalunya, doncs que em sembla perfectament normal que als hereus polítics del franquisme li sembli perfecte i adient la situació del català avui en dia. Al català li queden 2 generacions de vida. M'estàs dient franquista? Estic dient que el Partit Popular són els hereus polítics del franquisme. Això ho dius tu? Sí, no ho dic jo. No, sí, ho dius tu. Bueno, t'ho explico. Qui tenim franquista? El Partit Popular? No, digue-m'ho. T'ho explico. El Partit Popular, encara que això deriva en un altre debat, però no et consenteixo que em diguis que vinc d'un partit franquista perquè... Els hereus polítics del franquisme. No, ni hereu... T'ho explico? Si vols et dic per què dic el que dic. No m'has d'explicar res, és que no m'has d'explicar res, és a dir, nosaltres no som hereu de res, som un partit polític a dia d'avui perfectament adaptat al segle XXI, al 2020 a Espanya. Que diguis que si som un partit franquista o no, estàs totalment desvirtuant el debat i generant un odi cap al Partit Popular que ara mateix no et consenteixo, perquè dir que som hereus del franquisme és generar un odi cap a un partit polític que ni excusa, ni encobreix, ni blanqueja el franquisme com altres partits que sí blanquegeu altres formacions que a dia d'avui blanquegen el terrorisme. És a dir, sisplau, no em diguis això. No, que estic dient no. Qui era Fraga? Qui va fundar Alianza Popular? Qui va escollir Aznar? I qui? Manuel Fraga. Qui va ser Fraga? Fraga té morts al seu nom, ho saps, no? Un ministre de Franco, ho saps, no? Qui va ser Fraga?